Bé, soc la Mercè Tresco, de l'Escola Gaspar i Portolà de Balaguer, i us faré 5 cèntims una mica del nostre projecte. Aquí són els 4 objectius, els 4 pilars que ens van marcar a l'inici del GEP, una mica què esperàvem aconseguir. I us faré una mica de resum de com vam partir nosaltres, d'on vam partir, durant el GEP, quin treball vam fer i una mica la consolidació posterior a l'acabar el projecte. Nosaltres partíem de que fèiem l'anglès a P4, veníem d'una formació PELE, teníem molt professorat amb un nivell de B2 o que estava interessat a tindre aquesta certificació. Havíem tingut també auxiliar de conversa, havíem participat en un Comenius i un punt que ens interessava era fer sempre aquesta transferència a la comunitat educativa de tot el que impliqués doncs, projectes d'innovació, de llengua. Llavors ens vam inscriure al projecte JAP. Amb el projecte JAP doncs, vam fer la formació dels 3 anys. Vam gaudir d'una segona auxiliar de conversa. També a l'estar involucrats al projecte és més fàcil, si hi ha sort, no?, d'aconseguir aquest tipus de recurs. Vam començar a fer l'art en anglès, a donar-li una forma una mica gravant, més... No? En principi, perquè estava fent la transcripció... Vale, ai, no ho veia. Vale, vale. M'hauré de fer un tutorial. També el tema del B2, continuàvem insistint, no?, que al claustre, doncs, com més gent tingués amb un nivell d'anglès, millor per implementar el projecte. Vam fer unitats didàctiques de medi en anglès per part de tutors i especialistes i també vam començar a fer petites accions que hem posat jocs florals que involucressin la llengua. Un cop passats aquests 3 anys de formació i de petites accions que anem duent a terme, ens vam plantejar una mica de dir, bueno, ara, amb tot això, què fem, no? Què fem? Com ho encaixem? Teníem, per una banda, l'art en anglès, teníem, per una altra banda, el Gaspar School, que era un petit projecte, que ara ja és projecte, de petites accions que anem fent a l'escola que involucraven la llengua anglesa, catalana, castellana i que se li havia de donar una línia. Accions com el de NIP, Sant Patrick's Day, el Christmas, jocs florals, petites accions d'activitats en anglès. I molt important per nosaltres, des de fa 2 cursos, tindre una hora de coordinació amb els mestres de llengua anglesa. Gràcies a aquesta hora podem dur a terme molts projectes o petites accions, ens podem organitzar molt millor, perquè si no, el grup impulsor que teníem del GEP es va anar una mica desfent, passada aquesta formació, i al moment de consolidar el projecte, doncs vam optar per la coordinació de mestres de llengua anglesa i continuar doncs, amb aquesta importància de transferència a la comunitat educativa que és un triple impacte. Us explico una mica de què va el projecte Gaspar School, més que res perquè és el que ens ha donat a nosaltres estructura i línia a l'escola. És un projecte que engloba diferents disciplines artístiques des de l'etapa d'infantil i durant tota la primària i cada cicle està una mica més focalitza en una d'elles. La part plàstica, educació infantil, cicle inicial, música i dansa, cicle mitjà, poesia i teatre i superior, el que és la competència digital. Tota l'etapa, òbviament, es treballa la música i la dansa tot arreu, no? Però intentem que en aquell cicle donar-li un puntet més. I això ens ve donat a la vinculació externa, perquè el Gaspar School és aquesta barreja de que és la programació curricular més la vinculació externa. Sense aquesta vinculació externa d'especialistes, de gent que pugui vindre a l'escola a explicar-te alguna cosa o fer una videoconferència amb algú, et dona un punt que als alumnes es motiva molt i a part veuen aquest impacte a la vida real, no? D'aquesta persona que es dedica al que sigui,
Teníem, per exemple, una col·laboració amb el Museu Comarcal d'aquí la Noguera, amb l'apartat de lo que és l'arxiu, i per tant això ens ha donat molta informació i conèixer doncs, una persona externa a l'escola per als nens, conèixer algú de fora que els expliqui algo molt, molt diferent però que després té un impacte en el projecte que estan duent a terme, doncs és molt interessant. I tot això sempre va vestit d'un producte final, que és on se veu reflectit aquest esforç, no? Aquest impacte. Per exemple, us explico una mica a cicle mitjà el que es fa. A cicle mitjà es treballa molt la poesia i el teatre, i aquest teatre doncs, pot vindre de diferents temes vinculats al centre o no. Jo ara recordo un que es va fer de mercats, sobre llegendes dels mercats típics que havien hagut a Balaguer a l'antiguitat, i per tant doncs, hi ha un assaig a educació física, tot el que sigui moviment, expressió corporal, a música també hi entra, assignatura de música, tot el tema de coreografies, tot el que sigui vestuaris, decorats, que ho fem a través de projeccions o a la classe d'art. I després doncs, tot això es grava i en fem una divulgació, no? Perquè les famílies ho puguin gaudir. Tot aquest treball, un dia es va al teatre, aquí a Balaguer, i s'exposa. Hi ha una representació, hi ha un producte final, no? I aquest producte final no solament en gaudeix l'alumnat que l'ha estat treballant durant aquest temps i que aquell dia és damunt del teatre i ho fa, sinó que tota la comunitat educativa hi ha un impacte real perquè tens totes les famílies d'aquell cicle que poden vindre a veure. I tenim doncs un tècnic, el tècnic del teatre, que ens ajuda moltíssim amb tot el que és el llum, els focus, el so, i per als nens estar allí dalt, amb un teatre tan gran, tan professional, 700 persones al davant, doncs és una oportunitat única. I dintre d'aquest teatre, del treball de poesia, de teatre, doncs treballem tant des de llengua catalana, castellana com llengua anglesa. Després, a cicle superior, és un mix de treball cooperatiu i de competència digital. Ens encarreguem de dur a terme la revista, una revista digital que es publica anualment a l'escola. En aquesta revista els nens elaboren des de lo que és la portada fins a l'editorial, fins a tot lo que siguin els articles, a través d'entrevistes al professorat, amb algun pare, amb alguna mare, un familiar de l'escola. Ells decideixen els temes i entre tots els alumnes de 5è i 6è fem petits grups, depenent de l'interès de cada nen amb els temes que han anat sorgint a la pluja d'idees, i ells treballen en grupets de 4, 5, màxim 6, i treballen sobre aquell tema, sobre aquell article que volen escriure. I ara doncs, els agrada molt de fer els dissenys en Canva i també els fan ells. I també intentem que hi hagi articles, que hi hagi la llengua catalana, que hi hagi la llengua castellana i l'anglès. I aquí us he posat uns quants exemples. A cicle mitjà també us volia comentar una mica com estem estructurant el que és el medi i l'anglès. Si recordeu, al principi de la presentació he comentat que quan fem la formació ja fem unes unitats didàctiques de medi en anglès a l'acabar, més o menys era una per trimestre. Què passa? Que això doncs, a vegades no és fàcil sempre de quallar, no? Perquè tens el tutor, la persona que faci medi, el tutor, la tutora, també ha de tindre un bon domini de l'anglès. Et pots trobar casos que a vegades doncs, sí que et va bé fer-ho, o a vegades potser d'entrar l'especialista a fer-ho. Llavors hi ha una organització horària doncs, que és un trencaclosques. Des del curs passat vam optar per intentar lligar una mica les dues assignatures a través del treball en projectes i d'objectius comuns que poguéssim treballar des del centre d'interès.
Llavors tenim 2 hores que treballem en gran grup, estructures més pròpies de llengua, més gramaticals, i 1 hora en grup reduït, que pràcticament el que fem és oralitat. I sempre que producte final, aquesta presentació del producte que van entre internivells a explicar, a presentar-ho. Llavors intentem que el centre ens uneixi les 2 assignatures, però que no haguem d'entrar els especialistes a lo que és a l'assignatura de Mary fer algo en anglès, sinó que des d'anglès treballem també els temes que estan treballant a Mary, almenys el que puguem, perquè a vegades són temes més abstractes o que creus que poden portar una dificultat amb la llengua. Intentem mirar quines són les possibilitats que ens va més bé a la realitat que tenim al centre, perquè al final hem de ser realistes i no ser conscients del que tenim, d'on volem arribar i de mica en mica anar fent. Aquí hi ha unes quantes estratègies que fem anar i a continuació us comento també una mica com fem l'art en anglès. L'art en anglès el duem a terme des de primer fins a 6è. És un treball que intentem repartir diferents autors, diferents èpoques, i tot i que a vegades el repetim, doncs intentem que siguin tècniques molt diferents, no? Anem introduint artistes i diferents èpoques, en funció també a vegades tens un any, no? Un any que se celebra el naixement o d'algun artista, doncs el vas modificant, vas introduint. Depèn de les exposicions que hi hagi també, per exemple, a la Fundació Soriguer, a la Pedrera que tenen aquí a Menàrguens, no? Doncs també en funció de l'artista que tenen, intentem organitzar-ho perquè des de la Fundació tenim certa facilitat en poder accedir a veure, a anar-hi, i llavors també ens interessa mantenir aquesta relació estreta. Aquí també he posat alguna estratègia per speaking, per la presentació amb Padlets dels productes que duen a terme els nens i nenes. Després, a baix a l'escola, al vestíbul, també tenim un mural, tenim tota una paret, on allí presentem una mica els productes que anem fent al llarg del trimestre. És una manera de que surti fora de la classe, que pugui gaudir tota la comunitat educativa, que entre els pares i les famílies, quan passen que van a secretaria o van a buscar algun nano o nana, doncs vegin una mica també aquest treball, no? Que surti. Aquest any, per exemple, vam descobrir el llibre aquest del Peter Reynolds, The Dot, i ho vam trobar molt interessant perquè durant el mes de setembre doncs pots penjar les teves creacions a la seva plataforma, bueno, és en línia, i tu pots gaudir de les que pengen a les altres escoles d'arreu del món, no? I fins i tot a través d'algun vídeo doncs et pots posar en contacte, o és una manera també, no és com un e-twinning, però bueno, tens aquell contacte internacional que et permet establir amb alguna altra escola, doncs compartir sobretot el treball que vas fent i també establir contacte, no? A vegades pots tindre alguna cosa en comú i a partir d'aquí poder fer alguna cosa més. I aquest any, bueno, jo ho vaig descobrir, per això també l'he posat, perquè és una manera de donar a conèixer un autor diferent i també hem intentat barrejar aquesta part de competència digital amb l'artista que vam treballar, ja que també vam penjar la plataforma, també hem intentat fer algun vídeo i posar-nos en contacte amb alguna escola. En resum, és una línia de treball oberta, tenim moltes eines, però hem intentat establir una línia de treball que més estructurada, més donar-li forma i que ens aporti un ús real de la llengua cap a l'escola, cap a l'alumnat i sobretot també cap a les famílies. El nostre objectiu és donar molt valor a les llengües maternes, donar molt valor a les llengües que tenim a l'escola del nostre alumnat, tindre present la internacionalització, perquè ells veuen l'ús real de la llengua,
i sobretot no perdre vista aquestes accions que ens comportin l'ús de la llengua. Dic que el projecte Gaspar School és un projecte que fa molt temps que estem treballant i que aquest any fa molt poquet que ha estat reconegut com a projecte d'innovació dins del departament. I estem molt contents i contentes perquè ha portat molta feina, però veiem que realment és el projecte que després del JAP, després d'aquesta formació, ens ha consolidat i ens ha donat estructura a totes aquestes petites accions que duiem a terme a l'escola. I bé, gràcies per escoltar-me. Si teniu alguna pregunta o si mai us interessa saber alguna cosa més del projecte, doncs, com he dit, som de l'Escola Gaspar de Portolà de Balaguer i estem oberts i obertes a qualsevol dubte. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Mercè, per la vostra aportació i la vostra mirada de una mica de centre cap endintre, de com ho esteu implementant i l'envergadura que té el projecte. Recordeu això, que és un projecte de centre, les àrees que esteu cobrint i l'impacte que té més enllà d'alumnat i professorat. Vosaltres ja esteu obrint-ho a les entitats del poble i pel JAP això és realment l'impacte real, sortir de les aules i donar a conèixer aquest JAP. Enhorabona per la feina feta, Mercè, i gràcies per donar-ho a conèixer a la resta de participants que estan avui aquí i engrescar-los a que es vulguin pujar al carro, d'acord? Gràcies. Amb aquest tren. Gràcies, Mercè. Gràcies. Algú té algun dubte, alguna pregunta que vulgui fer a la Mercè? Perquè potser llavors ella hauria d'anar a la classe o si vols quedar, cap problema, Mercè, però vull dir, no sé com tens de temps. Sí, no, encara disposo d'una mica de temps i després sí que m'incorporaré. Que ja tenia problemes per sortir de la presentació. Cap problema, és que el Teams ja ho té, això és una mica nou per tots. Bé, en tot cas, si algú té alguna pregunta per la Mercè, ara seria el moment de realitzar-la. Si ho voleu fer a través del Padlet o bé el chat, com vulgueu. Simplement aixequeu la mà i tingueu el torn de paraula, com vulgueu. Si entenem que no, doncs donaríem torn de paraula al següent grup, que si no recordo és l'Escola Països Catalans de Lleida, amb la Iris i la Alicia, que ens presentaran la seva experiència d'educació física i art tant a infantil com a primària. Endavant. Bon dia a tothom. Nosaltres ens sentiu bé? Suposo que sí, no? D'acord, veig que sí, Anna, que dius que sí. Sí. Mercè, primer de tot, felicitats per l'experiència que has exposat, que ha sigut molt interessant. Vull dir que super. Nosaltres, som la Iris i l'Alicia. Bon dia. Bon dia. Ella és mestra d'Educació Física aquí a l'escola. Jo soc la cap d'estudis i també faig part d'anglès a infantil. A la nostra escola, ara us ficarem una petita presentació, que és mínima. El que sí que us volem potser ensenyar una miqueta més són les evidències, no? Una mica de com estan doncs, els infants treballant amb això. Algun vídeo que a través del JEP doncs, també hem pogut enregistrar. I només comentar-vos una mica el que deies, Anna, que la part d'infantil doncs nosaltres sí que la tenim també molt present. És una cosa que creiem que és una etapa molt sensible. I també ho hem volgut fer aquesta transversalitat tant des de, podríem dir, des d'I3 fins a 6è. No? Nosaltres el que treballem són les arts, una mica com l'altra escola, Arts and Crafts in English, i ella que fa l'educació física. Des d'aquest any comencem la implementació cicle mitjà i la consolidació de cicle superior. Llavors, doncs, a través del JEP, de les formacions, com deies, del primer any i del segon, doncs, hem pogut reconsolidar les arts i donar-li una altra mirada, que també doncs, ens ha portat doncs, aspectes importants per poder ficar-ho damunt de la taula. I doncs, l'educació física, que també anem implementant les activitats del projecte, que aquest any, com que és l'últim any de formació, i també anem posant una mica això a lloc. No estem habituats a treballar amb el Teams. Suposo que no tindrem problemes en la presentació. Ho intentarem. Si no... Cap problema. Si no m'ho dieu, Alicia, i ho faig jo. A veure, és la finestra. El que vam tenir que presentar. Comparteix. Ho veieu? Sí, perfecte.
Només comentar, primer de tot, que una de les mestres que no està aquí, que també és del grup impulsor, que és la Pilar, que no, avui no ha pogut fer la presentació, però dic que també porta un pes molt gros amb tot això del GEP i des d'aquí doncs, també li volem donar aquest reconeixement i fer-la participar amb això. Nosaltres som una escola de doble línia que portem funcionant, doncs, potser ara sortirà la novena promoció, vull dir que és una escola jove. Tot i això, estem molt implicats amb el tema de la llengua estrangera. Creiem que és molt important doncs, donar aquesta, ampliar aquesta interacció amb la llengua anglesa, amb totes les diferents skills no?, que podem tenir, i doncs, de les edats ben tempranes. A part d'això, som bastants especialistes d'anglès, que a part que alguns doncs, estan fent altres especialitats, com l'IRIS, per exemple, i tenim bastanta gent també amb el nivell de B2 i també tenim gent amb el nivell C1. Vull dir que en aquest sentit, bueno, molt bé, estem contents i la gent s'engresca a fer altres programes. Ja que, a més del que estem fent del GEP, també estem immersos en un tercer Erasmus, vull dir, el segon com a Erasmus Plus, que aquest any està finalitzant. Vull dir que també pensem que és important aquesta interacció doncs, que comentava abans l'altra escola, aquesta internacionalització, donar-li aquest punt d'importància amb els aspectes reals, no? Que puguin veure l'ús real de la llengua. Com en aquest cas és quan nosaltres fem a 6è mobilitat amb alumnat de 6è, han sigut 5 mobilitats i al llarg d'aquests 2 anys, malgrat la pandèmia, i la veritat que bueno, per amb ells, no només això, sinó a nivell d'escola, viure tota aquesta convivència de quan venen aquí, quan venen allà, el treball conjunt és fantàstic. Tot i la feina, perquè porta una exigència molt grossa, també fem aquesta finestra oberta al món. A més, també tenim un auxiliar de conversa, el Hart, que ve de Chicago aquest any, que també s'amplia doncs, aquesta interacció amb la llengua anglesa. Hem aprofitat també per Sant Patrick's Day, perquè ell tenia bastant doncs, una part irlandesa, també, de cultural de la família, i també vam aprofitar doncs, a fer aquesta interacció de jocs seus, a donar-li aquest punt de rellevància i que puguin anar passant per les diferents aules del centre i també doncs, el GEP, que ja és el nostre segon any. L'any vinent doncs, ja serà l'últim i bueno, diguem-ne que ja hem passat l'Equador i d'aquí hem pogut treballar doncs, tot el tema de l'educació física i les arts. Les arts les vam poder anar baixant, vam començar a primària i des de fa uns anys ençà la vam baixar a educació infantil, les fem de forma quinzenal, una tarda sencera a cada aula. Llavors, perquè la plàstica, si no, se'ns quedava molt curtet amb una sessió només. Llavors, fem aquesta hora i mitja entre que comencem, fem tot el que l'activitat i després, doncs, una mica prendre consciència del que hem fet. Com ho fem, allò de les arts? Doncs, nosaltres les arts, una mica, el que pretenem és poder que tinguin accés al contingut d'arts i d'educació física sense que la llengua sigui un obstacle, fins que això per a ells no sigui un impediment de l'accés a el que estem treballant, sinó al contrari, que sigui que puguin doncs, gaudir-ho. De fet, educació infantil i tant a primària ho gaudeixen moltíssim. Nosaltres és un tema que us recomanem de poder fer-ho, si podeu, teniu els mitjans i ho podeu adaptar a l'escola en quant al que diem, no? El projecte de centre i l'equip directiu també us acompanya amb això, doncs funciona molt bé, els agrada molt i el gaudeixen. Vull dir, és una manera més vivencial i lúdica de poder viure la llengua i els agrada moltíssim. De fet, amb l'educació física també, diguem-ne que ja ho iniciem també infantil, a part de mitjà i superior, perquè fem tallers i un dels tallers, que són 2 tardes a la setmana, és amb anglès, que és el Let's Move, i és la psicomotricitat amb anglès. I això doncs, també realment ho gaudeixen molt, els agrada molt. Llavors, una mica és això. Com treballem els arts and crafts? Doncs ho treballem a través a artistes, que els tenim doncs, seqüenciats des de I4 fins a 6è.
els tenim doncs, tots planificats, ens assallem al llarg del curs i anem també fent revisió del que hem treballat, del que no, de les festes, dels tòpics, no? Pues el Mardi Gras, Sant Patrick Day, aquest any a través del GEP també inclourem el English Day, una mica el Halloween, tot això. Després us passarem una mica d'evidències de com estan treballant. Intentem buscar diferents artistes locals, aquí, que diem nosaltres quilòmetre zero, dels més coneguts, diferents tipus d'arts, doncs els més moderns, el que potser és menys modern, fotografia, aquest any també comencem amb street art, bueno, una mica aquests diferents tipus d'art que podem tenir. I el GEP ens ha ajudat una mica a poder ficar-ho damunt de la taula i revisar aquests continguts, aquestes metodologies, què és el que estem utilitzant, quina digitalització usem, quina no. I bueno, nosaltres, en quant a art, és així una mica com treballem. Llavors, bé, som tres mestres que treballem els arts and crafts, perquè som una escola de doble línia. Llavors ho tenim repartit, cicle superior i mitjà, un especialista, cicle inicial, un altre especialista, i infantil en tenim un altre. Per tant, bueno, ja tens tres especialistes que estan dedicats, que tenen una part de l'horari amb això. Llavors ja és això, l'hora i mitja setmanal. I bueno, no sé si vols afegir alguna cosa més, Iris, d'això. Si no, d'aquí us podem presentar una miqueta, doncs, com es treballa. Tenim una aula de diguem-ne, d'arts, concretament, en el que van i poden anar l'alumnat de primària i infantil, ho fem a les mateixes aules. I llavors aquí, doncs, ja veieu que també utilitzem tota la part digital, doncs, o PowerPoints en presentacions, o a vegades podem fer algun altre tipus, algun palet, alguna cosa així entre tots. Intentem recollir, doncs, quines inspiracions tenen, els deixem crear amb ells. Llavors, una mica també el nostre corner, com el tenim, a fora de la classe d'arts, on, doncs, depenent del tòpic que estem treballant, o si és primavera, estiu, Thanksgiving Day, intentem tenir molt present les festivitats també dels altres, d'aquests països de llengua anglesa. I ho fem evident, no només doncs, per als que estem, per la canalla que estan entrant aquí, sinó que el passadís també sigui un punt de que puguin visitar i veure què és el que és típic d'aquell moment, no? Llavors, una mica aquí també ells, com es poden crear, doncs seria una mica un labbook dels coneixements, de com es treballa. També es profunditza una mica en qui és aquest personatge, si treballem doncs, d'artista, si treballem Van Gogh o el Kay Haring, que coneguin també una mica de qui és, el com, de la tècnica, de com treballen i que ells mateixos es puguin realitzar doncs, els seus propi mapa de coneixements. Llavors, no sé si tu, Iris, vols que anem passant també amb això de l'educació física. Comentar que ho tenim, nosaltres també fem molta difusió a través de la web, creiem que és important aquesta finestra al món, també doncs, per les famílies, per la comunitat educativa. També, com que tenim l'Erasmus, també hi tenim molt, molt, molt material allà col·locat. Us animem a que, si voleu visitar la nostra web, tenim allà un espai tant per l'Erasmus com per l'anglès, que si voleu veure també alguna de les activitats que més realitzem, també ho podeu veure allà. Jo, si us sembla, us deixaré de... Bueno, també comentar-vos que el que és l'avaluació, no? Com fem aquest recull, com fem dels seus aprenentatges, de la seva evolució, no només des de l'inici, des de tot el que són els temes converses, de com ells poden anar fent el seu recull dels aprenentatges, també, doncs, per exemple, fem un self-assessment segons el curs, també, que una mica perquè ells facin aquesta metacognició, que puguin ser conscients del que estan aprenent, no només en els arts, sinó també en la llengua anglesa. Llavors, una mica, per ells també els serveix una mica de pauta de què és el que estem treballant, de què és el que li fiquem
doncs, aquesta mirada més, més activa i més també doncs, competencial, amb aquests aprenentatges claus que ho tinguin present. Jo, si us sembla, en quant a arts, no sé si hi ha algun dubte o alguna pregunta, si no, li passo a la Iris, que ella és la responsable de la part d'educació física, que us ho explicarà molt bé. Ella és la que també ho viu, tot i que a l'escola també anem fent difusió, però com que és ella qui ho realitza, us ho explicarà millor. Bueno, merci, Alicia. Bueno, com ella ha dit, l'educació física vam començar l'any passat implementant-la en anglès a cicle superior. Aquest any hem baixat a cicle mitjà i la idea és l'any que ve acabar amb cicle inicial i llavors ja tindrem tota la, bueno, tot des de infantil fins a cicle superior incloent el Let's Move fins a sisè amb anglès. Bé, amb l'educació física, una mica el hàndicap que ens trobàvem era que, clar, intentar fer-la el més vivencial possible, el treball de l'anglès dins de... i l'aprendre els continguts d'anglès amb l'educació física, amb els continguts d'educació física, era que, bueno, com que és molt vivencial, els aspectes més de comprensió escrita, comprensió, o sigui, i expressió escrita és els que és bueno, costa més de implementar-los. Llavors, això ho fem mitjançant la col·laboració de la mestra de l'especialista d'anglès i ens intentem doncs coordinar perquè aquests aspectes els pugui cobrir ella dins de la seva del seu horari, igual que la part més al tema de treballar amb ordinadors i això, doncs llavors la part digital la ens coordinem amb els tutors i ho fem a la part, bueno, quan ells utilitzen el... perquè deixem molt més la part vivencial per les hores d'educació física, que ja en tenim prou, ja en tenim poquetes, voldríem més, però no pot ser. Llavors, que nosaltres tenim molta part oral, que evidentment quan els nens estan jugant els hi costa més de poder fer aquest retorn en anglès. Llavors és anar, bueno, pas per pas, poquet a poquet i aspectes més específics, ja sigui vocabulari, ja sigui petites estructures gramaticals. Bueno, a veure, intentaré projectar un petit vídeo, 10 segonets, aquí, i ara què? La finestra? Finestra. He d'assenyalar-la, sí. Comparteix. És una mica perquè veieu in situ doncs, com hem pogut treballar. El projecte, sí. Hauríeu de posar-ho des del minut que vulgueu presentar. Sí. Sí. Es veu, ja? He de tancar jo això i dir-lo tu. Ui, sí que jo ho tinc tot tancat. Sí. Iepa. Tens tancat? No. Ai, jo no el tinc obert, perdó. Un moment. Un moment perquè... Aquí. Ara sí em sentiu? I ara no sé. Sí, sí, et sentim bé. Has de pujar el so. Un moment, ara. Em sentiu? Sí, sí. Iris. Sí? Vale, perfecte. Endavant. Bueno. A veure, amb ells els agrada molt el tema quan... Bueno, aquí no es veurà, tenim una pissarra on pengem materials fets sobretot més manipulatius, sobretot pel tema de vocabulari. Llavors,
entre ells el fet d'ajudar-se per poder, bueno, per poder, per exemple, quan treballem l'atletisme, doncs la classificació de les diferents proves, ells ho fan amb material més manipulatiu i entre ells s'ajuden i bueno, per poder aconseguir l'objectiu final. Aquí era una activitat de jocs d'arreu del món que el vam lligar una miqueta amb l'Erasmus. Mm-hmm. Vam intentar lligar els dos sí. projectes, ja que els teníem, doncs, buscar aquest... I bé, simplement aquí encara, bueno, feien grups, la manera de fer el grup... Vale? Bueno, perdoneu, que he posat massa justet. Ho feia mitjançant, bueno, mitjançant unes cartes, per tant, eren aleatoris. Després ja s'ajuntaven amb el seu grup. Tenien uns rols cada un d'ells. Sí, aquí vam col·laborar les tres especialistes, les mestres. Ja veieu l'Alícia, la Pilar que ens falta. A veure si és algun lloc. I aquí explicant-los els rols de cadascú perquè tinguessin clar a l'hora de buscar la informació i crear el seu, bueno, i explicar el seu joc a la resta de companys. També donen més explicació, doncs, en tot el tema de llenguatge no verbal. Bé, doncs... Una mica aquesta interacció, treballant a veure perquè ells poguessin tenir, donar aquestes bases perquè puguin tenir una mica més comunicació. Bé, a partir d'aquí ja van continuar treballant a dins de l'àrea d'anglès i també amb la tutora a la part més digital. I després hi va haver doncs ja la presentació a veure, ara què deixa. Ai, deixa't de compartir. Vale. Doncs això. I després hi va haver l'exposició als companys i amb el seu enregistrament i com tot ho intentem menjar a la web perquè hi hagi una... Bueno, una exposició sí, a la comunitat educativa. Una mica és això, així com treballem aquests dos projectes, doncs el d'educació física i el d'EAS. Continuarem amb això, consolidant. Molt bé, doncs felicitats també a l'Escola Països Catalans, a l'Alícia, l'Iris i també la companya que avui no hi és, la Pilar. D'acord? Pel projecte que esteu portant a terme, que la veritat també està molt, molt bé i a més ho lliguen molt també amb la internacionalització. Vull dir, ja és un projecte complet entre plurilingüisme i internacionalització més enllà del centre. Per tant, enhorabona i a continuar consolidant aquest projecte. Gràcies. Me sembla que tenim un dubte a... A veure. Bueno, mentrestant, si hi ha algú que en té, però m'ha semblat veure el chat que ha... m'arriben les notificacions... que al Padlet algú ha escrit alguna cosa i no sé si és en relació a la vostra presentació. Diu, concepte plurilingüisme. Entenc que per respondre al títol del projecte el resultat final ha de ser en diverses llengües. Català, castellà, llengua estrangera, és això correcte? No, no té per què. En principi, com ha dit el Jaume abans, la idea és augmentar la millora de competència lingüística de llengua anglesa
a partir d'altres matèries. Això no vol dir que no hagi un enriquiment entre diferents matèries, d'acord? Però potser si volguessis un programa d'innovació que intenti fer això, potser seria més l'Avancem, que fa aquest tractament integrat de les llengües. D'acord? No sé si responem a la pregunta. D'acord? Mireu, aquí tenim la Montse Garriga de la EO i de la SEU, que també us dona l'enhorabona per la feina realitzada a l'Escola Gaspar de Portolà, i també a vosaltres. Ens mirarem amb detall aquests articles tan xulos. Val, perfecte. Molt bé. Doncs moltes gràcies. No sé si hi ha algú que té algun dubte en quant a Països Catalans, i si no, passaríem ja a l'Institut de Ponts amb l'Ester Estrada i els companys. Ester, no els conec. Jo, si els pots presentar, sisplau. Sí, hola, bon dia, em sentiu? Sí, perfectament, endavant. Bon dia. Mira, estic amb l'Anna Zurita, que és la professora de Física i Química i Biomedicina, i amb el Joan Clavé, que és el professor de Música. Bon dia. Vale? Bon dia. Bueno, primer que res, felicitar les escoles que han parlat abans per la feina, perquè realment els que estem al GEP sabem que tot això és una feinada, però molt, molt gratificant després. Eh? Per tant, enhorabona i endavant, seguim, perquè realment val la pena. Us compartim una petita presentació que hem fet i a veure si se sent i es veu bé. Pantalla, em dit, oi? Val, veieu la pantalla? Ara sí. Sí? Val, perfecte. Sí, endavant. Val, doncs, bueno, començarem dient que nosaltres som un institut molt petit, vale? Som un institut de només una línia a l'ESO i a batxillerat, en algun curs sí que tenim dues, però principalment som un centre molt petit i familiar, la qual cosa fa que tot sigui més fàcil d'alguna manera. Val? Llavors, aquests són els objectius que ens vam marcar al principi, millorar el nivell de competència en llengua anglesa a l'alumnat i, per tant, com més hores, entenem que com més hores d'anglès estiguin exposats ells, doncs això és molt fàcil que després millori. Promoure la col·laboració docent en el sentit de que no treballem, em sembla que ho ha dit algú abans, és a dir, no hem de ser un bolet els profes d'anglès, sinó que hem de fer aquesta col·laboració, aquesta taqueta d'oli, no? Que entre tots, a poquet, doncs anem fent que això cada vegada sigui més un projecte de centre, no? No un projecte d'una persona o dues de manera individual, sinó una cosa de centre. I finalment, afavorir la participació de tota la comunitat educativa en el projecte plurilingüe del centre, és a dir, no quedem en el centre, sinó que sortim a l'exterior, no? Vull dir, ens relacionem amb altres centres, ens relacionem amb altres escoles, amb altres entitats i impliquem també una mica les famílies, no? Una miqueta, aquests serien els tres objectius que ens vam posar en el principi quan ens vam plantejar d'entrar en el GEP. Val, llavors, les matèries a les quals nosaltres implementem el GEP, hem intentat que hi hagi una miqueta a cada curs, no? Perquè no quedi una mica el que dèiem abans, no quedi una cosa aïllada, sinó que sigui una mica que tothom pugui entrar-hi. Això va molt relacionat amb el professorat que tenim, evidentment, clar. Necessitem el B2, com ha dit abans. No sé si ho has dit tu, Anna, o l'inspector, però això condiciona molt, no? Per tant, hem de tindre molt clara la visió del centre que tenim, qui som, per tal de poder-ho implementar, doncs, com més alumnat se'n pugui beneficiar, doncs millor, no? I aquestes són una mica les matèries que estan dins del projecte, val? Llavors, un altre dels punts molt importants és la transferència. El Joan, l'Anna i jo som els tres professors que formem part de l'equip impulsor, vale? Del grup impulsor, i que fem la formació. Però a darrere tenim també l'ajuda dels tres altres professors d'anglès, que són la Leida, l'Albert i la Noelia, i dels altres professors que implementen el GEP a l'aula, que són la Núria i el Jota Ramon. Aquests són els que formem el grup impulsor, que fem unes reunions periòdiques cada dimarts. És a dir, els dimarts, de 9 a 11, crec que era, hi havia la formació i llavors nosaltres després ens continuàvem trobant, no? Cada dia, doncs cada dimarts, ni que no hi hagués formació, ens trobàvem i aquí explicàvem una mica tot el que ens havien explicat durant la formació i fèiem aquesta transferència.
I des del dia 1 vam crear una carpeta al Drive, un Drive compartit amb tot aquest professorat, on anàvem penjant tota la informació, tot el que ens anaven donant. I això és molt important. Per què? Perquè després, quan has de fer la memòria, si no tenim totes aquestes dades, totes aquestes petites cosetes que s'han anat fent, doncs és molt més feixuc trobar-ho. Per tant, us aconsellem, no?, als centres que vulgueu posar-vos, i que des del dia 1 creieu aquesta miqueta de taca d'oli, aquesta manera de trobar un espai on us pugueu trobar amb la resta de professors que no faran la formació però que estaran implicats, i un espai també per compartir tota la informació aquesta. Llavors, després, tot això es transfereix també al claustre, amb diferents reunions d'equip docent o de claustre, on es parla del projecte JAP, igual que es parla dels altres projectes, no? Perquè això també s'ha de fer, és a dir, no ha de quedar només en aquestes matèries que fem anglès, a anglès a biomedicina o anglès a música, sinó que tothom ha de saber una miqueta el que es fa en el centre, no? I per tant, esperem el timbre. Per tant, aquesta transferència al claustre és molt important. I després també la transferència a la comunitat educativa, no? Nosaltres, per exemple, doncs, ho publiquem a la pàgina web, ho publiquem a les xarxes socials, i bueno, després ho explicarà el Joan en el projecte que hem fet en el JEP2, que han sortit del centre, no? Doncs aquesta transferència d'explicar el que es fa també és molt important. I ara ja dono la paraula al Joan, no, l'Anna, que ens explicarà el JEP1, que és tota la feina que vam fer l'any passat, perquè nosaltres ara estem en el JEP2. Exacte. Bon dia. Ara portem dos anys de JEP. Ara us ensenyaré el que vam fer al JEP1. Al JEP1 doncs, vam començar amb dues assignatures, la de música que la imparteix el Joan i la de biologia que la impartia jo, i en cada assignatura vam realitzar dos projectes a dins de l'aula. Amb un van treballar tres compositors del barroc i també la música jazz, i a l'àrea de biologia es va fer un projecte del sistema immunològic, es va titular Stop Microbes, i un altre del sistema nerviós. Aleshores, el que es va fomentar és, sobretot, la part de speaking, entendre que tinguessin eines de comunicar-se amb ells, tant estudiant com estudiant-professor. També molt el treball cooperatiu, val? Que sapiguessin treballar entre els alumnes, i a partir d'aquí doncs, obtenir el producte que estava assignat a cada projecte. I després, eines d'avaluació, vale, que es queden de coavaluació, autoavaluació, val, i així permetia doncs, que ells mateixos veguessin, tinguessin una idea més genèrica de tot el que s'estava fent. Llavors, bueno, la presentació de l'institut ja l'ha fet una mica l'Ester, som un institut petit, val, on es fa l'ESO i el batxillerat, i aquí som els tres professors que vam iniciar doncs, aquest projecte. Val? Aquí una mica de les imatges del material que es va utilitzar per dur a terme l'speaking a l'aula, el language support, i imatges d'interaccions estudiant-estudiant mentre es duien a terme aquests projectes, i també de professor-estudiant. Aquí tindríem les rúbriques d'avaluació, d'autoavaluació, el checklist dels diferents projectes, i després aquí tenim també l'avaluació del professor amb la rúbrica que es va utilitzar. Aquestes són eines de treball cooperatiu que també vam utilitzar a partir de la formació que es va fer doncs, al JEP1. Vam trobar idees com el mutual dictation, que són molt interessants, en què s'havia de completar un text i havien de dictar-se un alumne amb un altre. Després, eines com l'expert group, que van partir de diferents notícies del sistema immunològic i havien de completar una graella. Llavors, cada grup era especialista en una notícia i a partir d'aquí havien de completar una graella final realitzant un grup d'experts, no?, de cada grup, de les diferents notícies. I després aquí tenim el dictogloss, que doncs, a partir d'imatges anaven també elaborant aquestes fitxes, que on es fomentava també molt l'speaking entre els alumnes. Val? Doncs això seria el JEP1, i ara passaríem a explicar el JEP2, que ho faria el meu company, el Joan. Bé, bon dia.
Com ha dit la meva companya Helena, explicaré una miqueta el que hem fet aquest any, és el nostre segon any amb el GEP 2, que principalment el que nosaltres hem percebit que es diferencia més respecte al GEP 1 és que el GEP 2 es treballa més, diguéssim, per projectes. En PBL, Project Based Learning, seria un aprenentatge basat en projectes. Se'ns va demanar que el projecte que féssim tingués un efecte en la vida real, que sortíssim, que poguéssim sortir del centre i que tingués una aplicació en la vida real. I llavors nosaltres vam decidir fer una campanya de donació de sang, que diguéssim està basada en un dels objectius de desenvolupament sostenible, el número 3, Good Health and Wellbeing. I llavors vam fer la campanya aquesta de donació de sang, que ja la vam implementar. Diguéssim, va tindre lloc l'últim divendres, abans de les vacances de Setmana Santa, com va tindre lloc el 31 de març. Llavors, la campanya aquesta estava basada en una driving question, diguéssim. El primer que vam fer va ser preguntar-nos què podem fer per promoure la donació de sang, i el producte final, the final product, seria la creació d'una campanya de conscienciació per promoure la donació de sang a Ponts, a la nostra ciutat. Com he dit abans, les tres àrees implicades seria ciència, anglès i música. I, si us sembla, us ensenyaré una miqueta mostres de com ja ho hem implementat, doncs, de la implementació d'aquesta campanya. Aquí tenim vídeos, diguéssim, que no ficarem ara, però que mostren una miqueta la interacció entre els estudiants i entre el professor i els estudiants. I aquí algunes fotografies. Aquesta seria del dia de la donació de sang, sobre unes entrevistes de ràdio que es van fer. Després, si podem, sentirem un trosset. Vam fer una cançó per promoure, per aprofitar una miqueta el poder de la música per promoure la donació de sang. Aquestes són imatges de la gravació d'aquesta cançó. Presentacions fetes a l'aula per explicar una miqueta, pues, el sistema sanguini, com funciona tot això. Se va fer també una obra de teatre feta pels alumnes de tercer d'ESO, en concret aquest any va estar adreçada a tercer d'ESO, i això és una obra de teatre que es va fer, diguéssim, i es va representar davant dels alumnes del col·legi de primària d'aquí de Ponts. Van vindre també els de Creu Roja a fer una conferència al començament del projecte. Aquí més imatges de la gravació de la cançó i entrevistes amb la ràdio i un mural que es va fer. La gent que anava a donar sang, pues, anava escrivint coses al mural aquest el dia de la donació. No? Si us sembla, una de les meves mostres, dels meus exemples per mostrar tot això, potser seria sentir els alumnes. Tenim un petit vídeo on els alumnes expliquen una miqueta, alguns dels alumnes que van participar en el projecte aquest de tercer d'ESO, expliquen una miqueta les seves impressions sobre això. Un moment. Hola, som els alumnes de tercer. Perdó, ho sentiu? Se sent la veu dels alumnes? Sí, sí. Sí? Gràcies. Estic a l'Institut de Ponts. Som l'Aina, l'Omar, l'Iker, la Laia i la Natàlia. I avui us parlarem de què ens ha suposat el GEP per nosaltres. Hem après a conversar millor i a posar l'anglès en context. També hem après vocabulari i amb el projecte hem sortit de l'aula i hem relacionat amb l'entorn. Hem anat a l'escola a fer una obra de teatre i hem anat a la ràdio. El fet d'haver fet aquest projecte ha fet que puguem parlar amb fluïdesa l'anglès i entendre'l més. També hem treballat de manera col·laborativa. I d'aquesta manera també hem pogut treballar l'anglès més dinàmicament. I el fet de treballar a l'aula amb dos professors, doncs, també ens ha ajudat a millorar l'anglès juntament amb altres matèries com educació física, música i altres. Yeah. In conclusion, we like doing GEPers! Ok, això seria els estudiants que... Llavors, l'últim que tenim aquí, diguéssim, això que us estic ensenyant és un portfolio, diguéssim, que hem preparat, que tenim que entregar al final del GEP 2, diguéssim, com a mostra una miqueta de la feina que hem fet. Doncs hem preparat aquest portfolio
Aquí tenim un PDF, diguéssim, que és el que hem d'entregar, on està, diguéssim, dissenyades tota la seqüenciació de les unitats, les lliçons, els materials que hem utilitzat per dur a terme el projecte. Aquí baix, per exemple, tenim el pòster que van crear els estudiants per promoure la donació de sang. Unes xapes, també, que es van fer, que es donaven com a regal als donants que van vindre a la donació, que per cert crec que va ser un increment d'un 50%, respecte a donacions de sang que s'havien fet en anys previs. Aquí tenim un vídeo amb l'obra de teatre que es va fer per als estudiants de primària. I aquí tenim la cançó també que van crear els estudiants, que van fer dintre del projecte per promoure la donació de sang. És una cançó, diguéssim, que ells van aprendre una miqueta com funciona tot el tema de gravació i edició d'una cançó, i la lletra de la cançó està tota feta per ells i gravada a classe amb ells. Si us sembla, la sentim una miqueta. És una cançó que vam decidir la introducció de la cançó fer-la en català, deguda que, com estava adreçada a promoure la donació de sang a Ponts i no tota la gent entén l'anglès, però ens van decidir la intro fer-la en català perquè el missatge arribés claríssimament, i després la resta de la cançó, que està feta en un estil hip-hop, un estil rap, fos en anglès. Si us sembla, la sentim un momentet, són dos minutets i en això acabem. Població de Ponts, benvinguts al nostre rap. Som alumnes de tercer i us farem sortir al carrer. A la sala 1 d'octubre, el 31 de març. No és una qüestió qualsevol, és una donació de sang. Tant que posa la pell, però no l'ha d'abrigar, sinó l'ha d'empatitzar amb aquest necessitat. 2.600 habitants i només 40 donants. Què està passant? On estan els poncicans? On estan els poncicans? On the 31st of March, go to Ponts and give your blood. Many people need your help, so don't get off. Only 1.5% give the blood in our town. This number has to increment. Let's start the countdown. ABO2, well, take them all and give them to you. 8 years all is all you need. Let the blood flow. On the 31st of March, go to Ponts and give your blood. Many people need your help, so don't get off. Only 1.5% give the blood in our town. This number has to increment. Let's start the countdown. Please not panic. Please not panic. We donate blood, we live supply. You don't lose anything if you donate. Please not panic. A positive, B positive, O positive, too. Ok, doncs si us sembla, ho deixem aquí, perquè si no ja ens anem passant d'horari. Donar-vos l'enhorabona, Institut de Ponts, als tres. La veritat és que, com veieu, el projecte tira endavant i triomfa, perquè s'hi van guanyar un 50% més de persones que van donar sang, vull dir, van aconseguir l'efecte real que es demanava del GEP, tenir un impacte real en la societat actual. Penso que l'heu aconseguit de sobres. I dir-vos que està tot molt ben lligat, vull dir que això és el que fa un bon projecte interdisciplinar, no? El treball de PBL, aquest aprenentatge basat en projectes, així com també la metodologia CLIL que hi ha al darrere de tot això, no? I, òbviament, voldria destacar també molt significatiu el testimoni d'aquests alumnes que heu posat. Penso que és molt important escoltar les seves veus, no? Perquè al cap i a la fi són els protagonistes d'aquest aprenentatge, i d'ells podem aprendre molt, no? I recollir aquest feedback de l'alumnat és el que ens ajuda el dia a dia, no? Per tant, si ells tenen aquestes bones sensacions, aquests feelings, això és el que fa créixer el projecte. Per tant, animar-vos a continuar en aquesta línia i enhorabona. Gràcies.
Una coseta, Anna, molt curtet. Dis-me, Esther. No ho hem dit, però l'hem lligat també en un altre programa d'innovació que tenim, que està lligat amb el Tenim la Paraula, que és millorar l'oralitat dels alumnes. I tot el tema de la ràdio anava lligat amb això. Les entrevistes eren en català per lligar una mica més, no? Per donar-li més sentit al projecte de centre, englobar una miqueta tot. Ja està. Molt bé. Merci. Perfecte, doncs merci, perquè veus, potser va lligat una miqueta amb la pregunta que havia abans al Padlet. Sí que directament el GEP no és un programa d'innovació que vagi directament adreçat al català, castellà i llengua estrangera com plurilingüisme, sinó que està més adreçat a llengua estrangera, però això no treu, com heu fet amb la cançó, no? Em sentiu bé? Sí. Sabia? Doncs no treu com amb la cançó, fer-ho a mode introductori, enganxar l'alumnat i també la resta d'entitats, no? De comunitat educativa que comentàvem. Us llegeixo el que es diu al Padlet, val? Sobre projectes presentats. Felicitats, quina feinada. Tots molt ben pensats, molt interessants. En ser professora de secundària m'ha agradat especialment el de l'Institut de Ponts. És una miqueta el que hem intentat recollir, que tothom s'hi senti identificat i puguem exposar diferents centres amb diferents etapes educatives. I concretament ens diu del vostre amb un resultat final comparable i mesurable, amb aquest 50%, no, d'aquesta promoció de campanya de donació de sang. Per tant, enhorabona i gràcies. Molt bona feina. Gràcies. Merci. No sé si algú té alguna coseta més per comentar a l'Institut de Ponts, si es podeu quedar més. Sentiu-vos lliures, en el moment que tingueu classes o que no tingueu més disponibilitat, vull dir que en altres contents de que hi sigueu, Perfecte, aquí també ens diuen que ens han de deixar, però que estaran encantats amb el que heu anat presentant, i diu hip-hop i tot. Perfecte. Molt bé, doncs merci. Passaríem a la següent presentació, no sé si hi ha el company, Joan Garriga, de l'Institut Montsià d'Amposta, que ens presentaria les diferents especialitats de FP. Sí? Endavant, sí, Joan. Sí, bon dia. Molt bé, tanco micro. Endavant. Gràcies. Vale. Preparo la presentació. Mentrestant la prepares, recordar-vos, torno a ficar al xat, el formulari de valoració, sisplau, i el Padlet de dubtes. Ho torno a inserir i així tothom pot anar abocant-ho aquí. D'acord? Gràcies. Tanco micro. Endavant, Joan. Perdona. Espera que torno. Estic compartint ara, veritat? Sí, estàs compartint, Joan. Vale, perfecte. Jo us volia presentar l'Institut Montsià d'Amposta. És un institut d'exclusiu de formació professional. Jo sóc Joan Garriga, de la família de transports i manteniment de vehicles. I us volia presentar, fer un resumet del que fem al GEP. La presentació l'he dividit en 6 parts. Presentació del centre, la presentació del programa GEP, els materials, un exemple de materials que utilitzem en algunes de les famílies professionals, algunes evidències i algunes activitats que estan relacionades també en anglès. I després també els objectius que tenim per al proper curs. L'Institut Montsià, com he dit, és un centre exclusiu de formació professional. Som 10 famílies professionals on impartim 10 cicles de grau mitjà i 10 cicles de grau superior. També hi ha 4 PFIs, que són programes de formació i inserció. El programa de formació i inserció és per a alumnat que no ha obtingut l'ESO i després de cursar este curs pot realitzar el cicle de grau mitjà. Una línia d'itinerari formatiu específic, que és per a alumnat que té algun tipus de discapacitat reconeguda. I 2 cursos d'especialització, que són el de ciberseguretat i vehicle elèctric. Després, perquè fa relació en l'equip de millora de la llengua anglesa, el grup que el formem representa 5 famílies professionals de les 10 que tenim al centre. I estem treballant en 6 cicles formatius, que són els de carrosseria, automoció, sistemes i manteniment de xarxes, gestió administrativa d'empreses, comerç i màrqueting i el PFI d'informàtica. Bé, el projecte GEP que estem realitzant al centre consisteix en potenciar la interacció de llengua oral anglesa entre tot l'alumnat del centre, ja que vam pensar que era un dels aspectes que l'alumnat tenia més carències en la interacció oral, tot i que hi ha famílies que l'alumnat domina molt més l'anglès, com pot ser la família informàtica, que estan molt més avesats
a treballar en la llengua anglesa pels seus requisits de la família professional. Llavors, quan van realitzar el curs JEP, ens van presentar que presentéssim un projecte globalitzat en tot el centre que afecta a totes les famílies. I ens va resultar bastant complicat trobar projectes que poguessin englobar totes les famílies, ja que tenim famílies professionals molt diverses i trobar un nex en comú entre elles ens resultava molt complicat. Però vam aprofitar el canvi de currículum que va hi haure a la formació professional. Este canvi de currículum consistia en que tot l'alumnat havia de realitzar les pràctiques a l'empresa, les CCTs, que són unes 400 hores, però el canvi de currículum era que podien optar a l'FCT dual, que en lloc d'aquestes 400 hores es realitzaven 1.000 hores a l'empresa. Llavors, tot alumnat que no realitzava aquestes 1.000 hores a l'empresa, ja que eren optatives, es creava un mòdul nou. Un mòdul nou, formació professional, seria com una assignatura nova. Llavors, dins d'este mòdul de projectes, vam pensar de treballar el projecte JEP, ja que això afectava a totes les famílies i a tots els cicles de tant grau mitjà com en grau superior. I la forma que vam pensar d'estructurar este projecte relacionat amb la llengua anglesa era el primer pas en crear contingut o crear material base específic de cada família treballar el seu vocabulari específic. Després, un abstract en anglès, el projecte. Una part d'este projecte haurà de ser també redactat i una part de la redacció del projecte havia de ser en anglès. El projecte també es realitzaria en presentacions a la resta del grup classe i a diferents entitats que participen, que després veurem alguna evidència. I després de la presentació, el grup es creava com una dinàmica de debat on el grup que havia participat a la presentació creaven una interacció entre l'alumnat que estava rebent aquesta presentació. Els materials, he posat algun exemple de tipus de materials que hem treballat per a realitzar les activitats. Els materials del Departament d'Informàtica. Algun exemple seria aquesta estructura. Els facilitem les sessions, el que treballarem. Inicialment treballem el vocabulari específic d'aquella activitat. Després treballem en com realitzar els grups de debat, també. En preparació de les presentacions. I a la part final també tenen contingut on l'alumnat pot tenir informació per a realitzar totes aquestes activitats, com si fossin scaffolding. Disculpa, Joan, comenta algú al xat, diu, no es veuen els materials del Departament d'Informàtica. Potser faltaria clicar l'enllaç, estàs clicant o només presentes la diapositiva? Estic presentant... A veure, no ho veieu així? Veiem la diapositiva 03 que diu materials, però... Vale, però no veieu... Potser els has d'obrir en una altra pestanya... Sí, l'estava obrint en l'altra pestanya, però veig que no els... A veure, ara? Sí, ara sí. Vale, perfecte. Merci. Vale, llavors tot això que estava explicant, més o menys ho teniu aquí resumit. El que vos estava mostrant era això. Com creàvem els grups de debat, el material que us estava comentant. La preparació... de les presentacions i la part final del contingut del material d'informàtica és l'escafolding, que és com se creen aquests debats, tindre recursos per a l'alumnat poder tindre aquesta informació i realitzar les activitats. Ara m'esteu veient potser el material 3? No, ara has deixat de presentar, Joan. Vale, torno a presentar-nos. Vale, ara us volia presentar també un exemple de material de cicle formatiu de carrosseria. Suposo que ho esteu veient. Sí, sí.
Vale, perfecte. La primera sessió també el mateix, treballàvem en vocabulari, diferents activitats on l'alumnat se pot avesar al vocabulari nou d'aquella família professional. La segona activitat és utilitzar este vocabulari amb diferents escrits i diferents exercicis. I la tercera activitat, en este cas, s'havia muntat una preparació de petits vídeos de consells de com se treballa en aquestes activitats, que després també veurem algunes evidències. I per últim ja era la sessió de gravació. També realitzaven... L'alumnat tenia accés a les rúbriques on sabia com avaluàvem tots aquests projectes. Vale. I per últim també us volia mostrar com a material. Tenim de l'equip de millora, com han comentat els altres companys, tenim una carpeta compartida al Drive on pengem tot el material que realitzem els diferents membres de l'equip de millora i intentem fer una reunió com a mínim al trimestre per posar en comú les activitats que realitzem i veure quins aspectes podem millorar o quines activitats ens han anat millor per fer una mica taca d'oli i poder compartir tots els seus coneixements en la resta de l'equip de millora que participa. Vale. La següent presentació que us volia fer era sobre les evidències, a veure si podem veure. Llavors, us he posat tres exemples d'activitats que realitzem en l'alumnat. La primera evidència és tot alumnat que participa en el programa Erasmus, quan marxa fora a fer les pràctiques de formació en els centres de treball a l'estranger, quan torna al centre el que realitza són una exposició de la seva experiència i del treball realitzat en aquella empresa. A veure si en podem... Tenc que el podeu veure. Us volia mostrar una petita presentació. Com el nostre design es malta. In that shop, we can... These are the places that I like the most of Malta. The first one is Lugagun, that was at Comino. This one is Floriana, it was at La Valera, the capital. And this one was at White Rocks, Pembroke. And that's it, and thank you for your time. Vale. El... A ver si ho veig bé. Vale. El següent projecte que us volia presentar és un projecte que participem en un programa Innova, que és el programa Innova del Departament d'Educació en els centres de formació professional. Consisteix en realitzar projectes reals entre els centres de formació i empreses o entitats. D'aquesta forma, l'alumnat treballa en un projecte molt més motivador, treballa els continguts del cicle en un projecte molt, molt, molt més motivador i les empreses també se veuen beneficiades per aquests projectes. En aquest cas, es va treballar en un projecte que era l'Ajuntament d'Amposta, tenia una furgoneta fora d'ús i la policia local s'havia creat una secció nova de policia canina. Llavors, el que fem el centre professional, el departament d'automoció, és adequar aquesta furgoneta que estava fora d'ús, reparar-la i adequar-la per a la secció canina. Llavors, aquest projecte ha consistit en dos cursos i l'alumnat del curs anterior va realitzar la presentació del seu projecte als regidors de l'Ajuntament i als sergents i de la policia local i els encarregats de la secció canina. I us volia mostrar un petit vídeo de la presentació que es va realitzar. Carry police dogs. With interior space, insertable and comfortable. So we will present how we have carried out the project and how was it evolved since the point we arrived. So this one here, that's the project, the design we are qualified,
You can see here different drops, and here a 3D image. In next one. So the project is divided into two parts. The exterior, where the body work and the mechanics have been worked on. And the interior, in which to say, has been worked on. And we did the interior design and the cages for the dogs. You can see the cages here. Bye. I per últim, com a evidències, també us volia mostrar... També us volia mostrar unes petites càpsules formatives que es va fer en l'alumnat de carrosseria, que consistia en totes les tasques que anaven realitzant el projecte, fent vídeos explicatius, tant en anglès subtitulat com en anglès parlat, per a, bueno, això, per fer vídeos de càpsules formatives. Estos vídeos, alguns d'ells, també es penjaven a les xarxes socials del centre. And 40 grams of hardener and 32 grams of diluyente. We got 230 grams of primer, then we mix it. Here we clean the surface with paper and disintegration. Then we regulate the pistol by fixing the pressure on three balls as it was described on technical file. And later we apply the first coat, and after 10 minutes, we apply the second one. Vale. L'alumnat dins del seu projecte també realitzava petites càpsules formatives per a explicar parts del seu projecte. Després, més aspectes que estan relacionats en l'anglès que realitzem al centre és el programa Erasmus. Este curs tenim una cinquantena d'alumnat que ha marxat a fer les formacions als centres de treball fora del centre, fora a l'estranger, i tot alumnat que vol participar al programa Erasmus es realitzen diferents tallers per realitzar cartes motivacionals i el currículum en anglès. D'això també ho tenim penjat a la web del centre. Es realitzen diferents estades formatives de professorat a l'estranger també. Estem en una ciutat agermanada, el municipi, i l'alumnat d'esta ciutat agermanada, que és Sant Jean de la Rue, que és de França, participa a realitzar les formacions als centres de treball, però dins a la nostra ciutat. Després participem a un altre programa que consisteix en EOI Together, que consisteix en facilitar la matrícula i l'accés del nostre alumnat a l'EOI. I per últim, este curs és un programa nou que s'anomena Impuls de Llengües Estrangeres, que és per a formació professional, que l'alumnat d'automoció i de desenvolupament d'aplicacions web participa en este programa. A veure si podeu veure la pestanya, sí. Que consisteix en formació per a l'alumnat i professorat a l'estranger. En este cas, l'alumnat d'automoció va anar a Malta. Aquí hi ha diferents fotos. També tenim auxiliar de conversa i l'alumnat d'informàtica va participar a Irlanda. Tant alumnat com professorat van realitzar estades formatives en llengua estrangera, en anglès, a Irlanda. I també tenen auxiliar de conversa que podem accedir a l'aula i el professorat també tenim formació de llengua anglesa. I per últim, els objectius que tenim al centre per al proper curs és incrementar el nombre d'estudiants Erasmus que tenim al centre, incrementar també el nombre de cicles formatius que participen en la iniciativa GEP. Aquí tenim una mica de dificultat perquè no tot el professorat té un nivell d'anglès per poder realitzar aquestes activitats, però des de l'equip directiu cada vegada ho potencien més per a que participi més famílies professionals.
I després, en tots aquests contactes que realitzem en formació, centres de treball i l'alumnat quan marxa a l'estranger, la intenció també és de poder realitzar en el programa de Twinning diferents col·laboracions per poder projectes en comú en altres centres. I això seria més o menys el resum del que realitzem al centre en relació al programa GEP. Moltíssimes gràcies, Joan. Per la vostra atenció. Destacaria de la teva presentació l'escafolding que feu de les diferents famílies de la FP, molt, molt adaptat a cada família d'FP. Això els ajuda, evidentment, com a bastida a l'hora d'expressar-se en llengua anglesa, tant sigui oralment com a nivell escrit. I ja ho veieu que no hi ha impediment, que fins i tot des de mecànica, des de qualsevol branca, es pot arribar a implementar el GEP. L'ingredient clau, podríem dir, que és la motivació del professorat, aquest és la clau, i evidentment aquest grup impulsor que segueixi, no? Que no camineu sols, perquè llavors és quan un pot sentir-se més cremat o defallint en l'intent, que es diu, no? També voldria destacar els vídeos de l'alumnat que has presentat, en el que es veu clarament aquesta posada en escena i veure que després del GEP, com a plurilingüisme, ja més enllà, no? El fet d'obrir-ho també a nivell d'internacionalització, Erasmus Plus i Twinning, us dona un valor afegit al vostre centre important, eh? Per tant, cal vetllar-lo i també animar-vos a continuar seguint treballant en aquesta línia. Enhorabona. Ara, si només comentar-te que hi ha al xat una pregunta per tu, Joan, que diu, podria repetir com van incorporar el projecte GEP dins del PEC? Gràcies. I després un altre que tens al Padlet, que bàsicament és per felicitar-vos. Diu, projectes molt reals, segur que els alumnes els troben molt profitosos. Felicitats. Participeu en el programa d'FP i EOI Together? Em sembla que has comentat que sí, que sí. Diu, vaja, si us queda temps i energia, perquè esteu ficats a tot arreu. Vull dir que enhorabona, perquè això és motivació intrínseca i extrínseca, que diuen. Sí, suposo que som un centre prou gran i la clau és poder diversificar i que no participi poca gent en aquests projectes, perquè si no, al final, com has dit, te pots arribar a cremar i si tot depèn d'una persona o dos i aquestes persones defalleixen, tot el projecte cau i torna a començar de zero, llavors, quasi. Pel que comentes del com introduïm el projecte GEP al PEC. Al PEC. Des de direcció van optar de redactar-ho al PEC perquè el mòdul este de projectes, que era un mòdul de nova creació, és una assignatura nova a tots els cicles, que tot alumnat que participa en este mòdul realitza aquesta estructura. Quan dic aquesta estructura, és la que vos he presentat de recursos de vocabulari específic de les famílies, de realitzar un petit resum del projecte redactat i fer les presentacions en anglès. Hi ha presentacions, com he mostrat al vídeo, que participen també gent de fora del centre, com he posat l'exemple del programa Innova, que participen regidors i policia. Hi ha altres famílies que també realitzen aquests projectes Innova i participen les empreses que estan realitzant aquests projectes, també formen part d'aquestes presentacions. Molt bé. Molt ben respost, Joan. Agrair-vos a tots els participants que estigueu aquí i, a més, als que heu exposat les vostres experiències de cada centre, de cada etapa educativa diferent, en la que tothom s'ha pogut veure emmirallat o, si més no, ha pogut veure expectatives del que podrien fer al seu centre. Evidentment, cada centre adaptant-ho a les seves necessitats. Recordeu que el punt de partida és la DAFO inicial i sobre aquesta ser realistes i marcar-vos objectius de millora realistes lligats al vostre context. Evidentment, tots els centres que han presentat són de 10, vull dir que tenen el llistó molt amunt. Ara no us sentiu enrere de dir, ostres, ho veig massa lluny. No, això són exemples de molt bones pràctiques. Vosaltres adapteu-ho a les necessitats que tingueu i siguem realistes, màxim 3 objectius i adaptar-ho a les necessitats, ja us dic. Agrairíem també, ens posarem en contacte amb vosaltres, els que heu presentat, per agrair-vos, evidentment, la vostra col·laboració en aquesta petita jornada virtual i també per poder, si és el cas, si us podem demanar les presentacions per compartir-los amb les persones assistents. Alguns dels que estaven inscrits no han pogut assistir i també els hi faríem arribar. Res més per part meva, dir-vos que ha sigut una jornada molt enriquidora. Crec que l'objectiu l'hem aconseguit, que és engrescar a centres nous en aquesta nova edició 23-26. I per part meva, res més. Moltes gràcies. Animar-vos a continuar en aquesta línia als centres que ho esteu fent,
ajudar a engrescar els que encara no s'han pujat en aquest tren i recordar-vos que aquí al chat teniu el Padlet per si hi ha alguna pregunta més, que no me'n surt més, i també la valoració de la jornada. Sempre ens va bé aquesta valoració de cara a si hem d'arranjar alguna coseta de cara a edicions posteriors.